amagat dins del bosc, espantat pel dolor, viu en soledat, un cor que fa temps vaig abandonar, que mai no he oblidat. Tant de temps contemplant com la gent va marxant cap a l'obscuritat, mentides d'un passat que avui s'han tornat crua realitat. Malgrat la foscor del meu dolor, encara que la claror sense tu. És la meva vida, no ploraré mai. Aquesta realitat implica falsedat. No vull aferrar-me i viure del passat. Ets la meva llum, tu em guiaràs. Contemplant com el temps va passant, va marxant, i encara sóc aquí. No sé si el color d'aquest cel tan blau durarà per sempre més. Renegar, refusar, aconseguir oblidar tot aquest passat. Aconseguirem gaudir del futur si lluitem pel nostre amor. I així d'un somni despertarem, el temps recuperarem, volarem. És la meva vida, si em dones la mà, em fas oblidar la plena obscuritat. Si et quedes amb mi, començaré a sentir que ets la meva llum, tu em guiaràs. És la meva vida, no ploraré mai. Aquesta realitat implica falsedat. No vull aferrar-me i viure del passat. Ets la meva llum, tu em guiaràs. No podré plorar per sempre, amor, una eternitat i només tu. Hola. I s'ha tallat. Molt bé. Aquí la cola medio cayéndose, no pasa nada, no pasa res. Aquestes són les meves cares de sentiment al cantar. És que de veritat, les coses que fico no em surten soles, Bueno, aquesta ja no, això ja és que em falta un tornillo. No, per aquí no està. Muy bien. Jo no sé si això quedarà bé. El motiu és que estava vaga, dic, voy a estirarme. M'he mirat i dic, oi, no queda mal este plano con las lucecitas, mi Stitch i mi cava lila bonita. Potser això ho fico en el vídeo i llavors ho sentiu i és com si parlés amb vosaltres, però realment jo ara estic a la meva habitació parlant sola, o sigui, és una mica estrany, no? No sé, coses que passen en aquesta vida. Tinc tos. Molt bé, Èlia. Bien por mí. Que torpe que soc. Molt bé, ara que ja estic col·locada,
el pla gravant. Només em falta donar-li play a la cançó, però no arribo. Algú li pot donar per mi? Sisplau, algú li pot donar? Ah, no, que estic sola. Estiraments matutins. Bueno, migdils, per l'hora que és ja. El tinc. Ho he aconseguit. Literatura, perfecte. No, la rentadora! He ficat una rentadora i se m'havia oblidat del tot. Realment a la meva habitació fa molt fred. Ciao, ciao, ciao.